Quiet aquí, sisplau. Què has fet? És simplificar l'equació per determinar l'incògnita i ella la X. Jofre, imagina't que un dia arribo a casa i li dic a la teva mare aïllat el Jofre. Viu en un altre món. Ja no es diu Jofre. Es diu Paquita. No fa gràcia. Us heu sentit mai aïllats? Seu, Jofre. Però abans ets cruel, Jofre. Tots amb mi, ets cruel, Jofre. Ets cruel, Jofre. Gràcies. Seu. Seu. Un voluntari, sisplau. Un voluntari, collons! Molt bé, endavant. La Iolanda és la nostra X. Molt bé, Iolanda. Saludem la nostra X. Hola, X. Hola, X. Hola. Ei, què tal? Què vol dir, ei, què tal? Un respecte. La nostra X, abans que el Jofre la maltractés, era feliç convivint a la seva equació. Molt bé, es relacionava amb els seus amics. Sí. Hola, Y. Anem a fer uns cosinos junts? No, uns cosinos no, unes equacions. Ah, sí, unes equacions de segon grau? Molt bé, però un dia... Sí, ens ho passarem d'allò més bé. Sí, derivarem juntes per la hipotenusa. Sí, molt bé, ja està bé. Sisplau. Aleshores, un dia els seus amics l'aïllen de forma brutal i la fan sentir-se sola. Molt bé. No et volem, tonta. Vinga, sí, vinga, porta. Molt bé, ja està bé, sisplau, prou, prou. X, com estàs? Em canso. No, tu no, la X. Ah, estic sola. Molt bé. Estic trista. No em donen bola, ni tan sols som turista. En el món no m'estima. Prou! Sisplau, aixequem-nos. Agafem-nos de les mans. La X és amb nosaltres. Si l'escoltem bé, ens coneixerem millor a nosaltres mateixos. Aquest és el camí cap a la pau interior. El proper dia, els nombres negatius. Per què són tan pessimistes?